Litotúria patrocina l'Orache. Bona vesprada. La setmana ha començat com el cap de setmana, amb vents de ponent que han donat ratxes moderades, especialment en punts de l'interior, i així es mantindrà pràcticament durant tota la setmana. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat com els núvols arriben molt trencats a la Comunitat Valenciana, sempre amb aquestes formes, fruit de la barreja del vent de ponent, amb les ondulacions orogràfiques que acaben donant aquesta espècie de ratlletes, com si fos l'arena de la platja. Núvols que arriben molt trencats al litoral, fins i tot també s'han format alguns núvols diguem, a sotavent de la costa de Castelló o de València, però en conjunt hem tingut un dia assolat i amb temperatures encara molt suaus, potser massa altes per a aquesta època de l'any, temperatures que en punts de litoral de Castelló, centre i sud, litoral sud de València, nord d'Alacant i extrem sud de la comunitat, les temperatures encara han arribat als 25, 26 o 27 graus. A les comarques més centrals i en alguns punts de la costa, temperatures entre els 20 i els 24 graus, i a les zones més interiors, on el vent encara arriba relativament fresquet, les temperatures màximes han quedat entre els 15 i els 17, 18 o 19 graus. Demà sembla que generalment una miqueta a nord-oest bufarà de mestral, farà baixar les temperatures, baixaran esta pròxima nit, especialment en les zones del nord de l'interior, on a més el vent donarà més sensació de fred, i de vesprada també baixaran les temperatures màximes. Tindrem presència de núvols mitjancials, sempre més abundants en punts de l'interior, sempre més trencats en punts de la costa, la mar tranquil·la a vora mar, però alterada fora de la protecció de la costa. Les temperatures que avui han tocat és 25, 26, 27 graus en punts de litoral, demà les més altes tindran que quedar entre els 22 i els 23 graus, temperatures que arribaran justeteig a tocar els 20 graus a les comarques més centrals i els 15 graus en punts de l'interior. Sembla que dimecres i dijous potser l'ambient sigui més fresquet per la nit, però podien pujar lleugerament les temperatures al centre del dia, en quedar més encalmat el vent, encara bufarà de mestral a primera hora de dimecres, entre dimecres i dijous girarà a ponent, temperatures lleugerament més altes, però atenció perquè divendres torna a girar a mestral, torna a baixar les temperatures, i si volen ja un primer avanç per al cap de setmana, sembla que torna al ponent i les temperatures pujarien lleugerament. Litotúria ha patrocinado l'Orache.